Bueno, avui el que ha fet el col·lectiu de la Flor de Maig ha sigut una ocupació simbòlica del Museu Hub de, diguem, de la ciutat de Barcelona per denunciar una mica el model de barri que s'està imposant des de l'Ajuntament de Barcelona quan se diu que no hi ha diners per retornar el patrimoni històric del barri a les entitats del barri, no? Com és el cas de la Flor de Maig. No? La Flor de Maig va ser un espai cooperatiu que es va venir abaix després de la Guerra Civil perquè molts dels seus socis van ser morts o van ser exiliats, no? Se van exiliar i això va suposar que passés a mans del franquisme, per així dir-ho. I això, d'alguna manera, es va trencar després, a l'any 78, amb una ocupació dels veïns i l'Ajuntament ha tornat a fer fora, diguem, ha trencat aquest ha trencat aquest acord i sobretot el més important és que el dia 5 de novembre hi ha un judici per la via civil en la qual la propietat vol fer fora a les entitats veïnals, a aquest epicentre dels moviments associatius i socials del barri de Poblenou una altra vegada i entenem que hem de denunciar que això va començar tot després de la Guerra Civil, que ens considerem hereus d'aquesta història i entenem que això pertany al moviment de Poblenou i que no tolerarem que es faci fora a tots aquests col·lectius i persones que fan ús de l'espai, no? Bé, ara mateix a l'Ateneu hi passen centenars de persones cada setmana i es fan tot tipus d'activitats, activitats per totes les edats. És un lloc molt heterogènic per tot tipus de, per tota la població, de, per tots els ciutadans del poble, no? Per tots els veïns i totes les veïnes. Hi passa ja des de gent gran fent activitats fins a fa ludoteca per nens. Jo destacaria tres activitats que demostren quin és l'esperit de la Flor. En primer lloc, hi ha una cooperativa de treball i de suport mutu, que és Recuperem. Aquesta cooperativa ha nascut en el sí de la Flor de Maig i arreu de les necessitats que ens imposa aquest sistema capitalista d'aconseguir trobar alternatives per trobar feina, per continuar subsistint en aquesta societat. Per altra banda, l'Assemblea Solidària contra els Desallotjaments, de les naus de Puigcerdà i Badajoz, etc. Aquest va ser un moviment que també va sorgir molt des del sí de la Flor de Maig i demostra la solidaritat que existeix dintre del barri de Poblenou i que en tot moment volem fer front i volem teixir moltes aliances entre els veïns i entre les veïnes perquè tots som veïns i tots som veïnes, immigrants, no, en totes les edats. I en un altre aspecte que també està sorgint i està arrelant molt bé és el tema de l'espai jove. Nosaltres hem vist que dintre de la Flor de Maig és un lloc molt adequat per fer front a la necessitat que tenim els joves al barri de trobar un espai on sentir-nos a gust. Els veïns al barri necessiten un espai on reunir-se, on fer activitats de transformació social per fer front al sistema que ens imposen, perquè mitjançant la Flor de Maig i mitjançant simplement un espai físic que té tot el component històric, nosaltres teixim aliances i és el punt àlgid o el punt més important de l'associacionisme al Poblenou. En primer lloc, avui s'inicia aquesta campanya, que a més és una campanya contra el desallotjament i és per una recuperació permanent indefinida. El Poblenou té clar que no tolerarà una altra cosa que no sigui que se'l retorni de manera indefinida a aquest espai. El dia 26 de novembre hi ha la manifestació a la qual convoquem a tota la ciutadania del barri, també de la ciutat, per defensar aquest espai. El dia 5 de novembre hi haurà una concentració a les portes de la Ciutat de la Justícia per reivindicar que aquest espai continuï sent del barri. El dia 26 es farà un judici popular també en la mateixa manifestació i a més coincideix amb l'aniversari d'aquesta recuperació indefinida de la Flor de Maig, no? Que aquesta ocupació veïnal es va produir fa un any just ara. Sí, estem en contra d'un model com és el de la marca Barcelona, que genera i es gasta molts diners en vendre una marca al món d'alguna manera, però que no mira tant per les necessitats dels ciutadans. No? Sí, és un ajuntament que diu que no pot garantir el patrimoni, diguem, ara mateix, que fins ara no ha garantit aquest patrimoni històric com és la Flor de Maig i per un altre costat en tots aquests anys s'ha construït aquest edifici que entenem que respon més a necessitats, diguem, econòmiques que de necessitat de les persones. No? Per això s'ha elegit aquest espai com lloc simbòlic on denunciar tot això.
bueno, el dia 26 es farà un judici popular fent servir la tècnica del teatre l'oprimit i el teatre legislatiu, que s'ha fet servir en molts processos a Latinoamèrica i també aquí a l'estat espanyol, i es farà, diguem, com una representació de quin és el sentir del Poblenou davant una justícia injusta que no té en compte els factors històrics per, en aquest cas, pues, d'alguna manera es vol d'alguna manera fer aquesta representació, aquest judici popular a les calles del Poblenou, no? Sí, és una tècnica que s'ha fet servir molt en aquest tipus de processos per també una mica sentir quin és el que opina el barri també, no? D'alguna manera. Donar veu al barri en aquest procés per realment veure si hi ha la necessitat o no de que la Flor de Maig sigui del barri, no? Quan parlem de recuperació permanent indefinida, el que volem dir és que l'Ajuntament ha de promoure les accions, de fet demà hi ha una reunió amb l'Ajuntament, ha de promoure les accions necessàries perquè aquest edifici pugui ser utilitzat de manera tranquil·la i indefinida per la gent que ho està fent servir ara mateix, que és gent que forma part de les entitats socials i cooperatives del Poblenou. Quan parlem d'indefinida, parlem de que no estarem disposats a acceptar una altra cosa que no sigui això, perquè entenem que ens avala els 100 anys d'història de la Flor de Maig i per això parlem d'això, que hem recuperat de manera permanent, no ens anirem, i de manera indefinida vol dir que fins sempre, no? D'alguna manera seria l'ideal que aquest espai sigui de les entitats del barri. Aquest edifici és propietat d'una família la qual ha estat cobrant un lloguer molt alt durant més de 20 anys perquè l'Ajuntament, en lloc de comprar-ho, el que ha fet ha sigut anar-lo llogant. L'any passat estava pagant un lloguer molt alt i en el seu moment se podria haver comprat o expropiat i s'hagués establit molts diners. En tot cas, considerem que aquesta família ja ha guanyat molts diners amb aquest espai i entenem que s'hauria d'expropiar aquest edifici perquè fos del moviment associatiu del Poblenou. Sí, demanem precisament això, que s'expropiï l'espai i que sigui cedit a les entitats, diguem, socials del barri, no? I en tot cas, fins i tot que es doni la propietat, perquè el que d'alguna manera en la recuperació de la memòria històrica també s'està retornant patrimoni històric i entenem que seria lo adient, no? Sí, cal reivindicar aquesta dimensió social, aquest caràcter assembleari, en tot moment molt heterogeni, de col·lectiu, de solidaritat, etc. Ara mateix, des de que es va obrir la Flor de Maig, des de que vam iniciar aquest procés de recuperació farà un any, han passat per la Flor de Maig centenars de persones. Centenars de persones fent activitats, venint en moments puntuals, gent que ha arribat, s'ha implicat i ara mateix formen part, i per tant no es pot resumir perquè diem que és un espai, reivindiquem que és un espai pel barri, però és un espai també per la ciutat. Vull dir, venen veïns de tota Barcelona a passar una estona a la Flor de Maig. Per tant, el nombre de projectes potser es podria resumir un número, 8, 9, 10, però en general la gent que passa per la Flor de Maig és infinita i a més és molt, va passant i és molt heterogeni, etc. Tots els barris, totes les edats, totes les característiques, ètnies, etc. Estem avui aquí perquè avui iniciem la campanya en defensa de la Flor de Maig, un espai ocupat i autogestionat des de fa un any. Ara farà un any, el 20 d'octubre de 2012, els veïns i veïnes del Poblenou vam entrar a l'Ateneu Flor de Maig perquè l'Ajuntament havia decidit tancar-la. Bé, volem reivindicar dues... Bé, tenim una doble crítica. Per una banda, l'espai que estem reivindicant té una història. Ara fa 123 anys, un grup de cooperativistes van decidir fer d'aquest espai un Ateneu popular, amb un caire de transformació social i amb aquesta reivindicació. Posteriorment, durant el franquisme, aquests cooperativistes van ser expulsats, molts d'ells morts o exiliats, i des de llavors l'Ateneu Flor de Maig va passar a formar part de mans d'una família feixista. Des de llavors, fins a transició, va estar en mans privades. A transició, l'Ajuntament va decidir reobrir-la, però farà un any, 2012, l'Ajuntament va decidir tancar-la a la mar que no tenia diners. Bé, no tenia diners, però estem aquí dins i això demostra que l'Ajuntament s'ha gastat milions d'euros en un edifici que propugna el model de barri que nosaltres estem totalment en contra. Aquest edifici no és res més que els interessos privats i és part del 22 de l'OVA, aquest model de ciutat i aquest model de barri que en cap cas és inclusiu i en cap cas està fet de cara
als veïns i les veïnes. Nosaltres reivindiquem un espai, la Flor de Maig, que no és res més que un espai pels veïns, per les veïnes, de transformació social per fer front a aquesta crisi, que li demanen crisi, però almenys és el sistema capitalista. La Flor de Maig es queda al barri, seguirem lluitant i en cap cas ens podran prendre el nostre espai. El dia 26 és l'aniversari de la Flor de Maig i, a més de celebrar que portem tot un any treballant en aquest espai, també farem una manifestació de cara al dia 5 de novembre, que tenim el judici. Flor de Maig es queda al barri! Flor de Maig es queda al barri! La Flor de Maig! Es queda al barri, la flor de maig, es queda al barri. La flor de maig, es queda al barri, la flor de maig, es queda al barri. Aquest espai ha sigut pagat amb diners públics i entenem que és de tota la ciutadania, també d'aquella ciutadania a la que volen deixar sense un espai que és patrimoni històric del moviment associatiu del Poblenou. Fa molt de temps venim dient que la Flor de Maig mai havia tingut que ser una altra cosa que un espai de les cooperatives i el moviment associatiu del barri. A la Guerra Civil, molts dels cooperativistes que van construir aquest edifici i cuya propietat era seva van ser morts o van tenir que anar a l'exili per la Guerra Civil i la imposició del franquisme posteriorment. La cooperativa va ser captada, va ser presidida i controlada pels franquistes i després es va malvendre. A la transició, a l'any 88, la desobediència civil va portar a que aquest edifici tornés a ser del barri, que és el que sempre havia tingut que ser. Després, ja fa més d'un any i mig, l'Ajuntament va decidir tancar-ho, negant al Poblenou el dret a tenir aquest espai, aquest patrimoni històric, que mai se li havia tingut que treure. El dia 5 de novembre hi ha un judici. Nosaltres hem iniciat, el Poblenou ha iniciat un canvi per la recuperació permanent i indefinida d'aquest espai. Entenem que en cap cas se'ns tornarà a treure de les mans. Entenem que aquest judici no s'ha de celebrar perquè s'ha d'alguna manera expropiar als propietaris il·legítims aquest espai i donar-lo a les entitats del Poblenou, i en el cas de que es celebri intentarem guanyar-lo, i si no ho guanyem, una vegada darrere una altra vegada es farà servir la desobediència civil perquè ja hem decidit com barri que aquest espai serà nostre. Aquest espai, no qualsevol altre, perquè representa un model de barri, com és el 22@, en el que prima el capital i no les persones. D'alguna manera, és una ocupació simbòlica i temporal d'aquest espai, perquè entenem que l'Ajuntament s'està gastant els diners per fomentar una marca Barcelona que no respon a les necessitats dels seus ciutadans, i nosaltres, que representem o intentem representar aquella part de la societat que volem que la gent tingui un sostre on viure, que la gent no sigui desallotjada, que la gent pugui viure amb dignitat, necessitem espais com el de la Flor de Maig per continuar fent-lo. L'Ajuntament diu que no hi ha diners per salvaguardar el patrimoni històric, nosaltres diem que sí que hi ha i que hem d'anar cap a un altre model de ciutat, que estem en marxa, que el procés està en marxa i que no ens aturarem. Aquest edifici representa moltes de les coses per les quals lluitem i per això l'hem ocupat simbòlicament per aquesta estrena de la campanya contra el desallotjament de la Flor de Maig.